Alerta amb el gag de l'Artur Mas. Des que mana Convergència al Polònia ja no mossega, ja no fa allò de guapo, gràcies. Què dius, Pepito? Que aquell no era l'Artur Mas? N'estàs segur? Comtessa de Vic. Jo que he jurat que sí que Comtessa era... d'Empúria. Senyora de Carcassona. Saps què passa, Pepito? Que abans he fet una becaina... Abans he fet una becaina i m'he tret les ulleres i no sé on les he deixades. Ah, ja ho veuen. És la metàfora dels espectadors d'avui en dia, que són miops per veure la tele. Com? Que les ulleres són al costat de la tele? Doncs, Pepito, guia'm perquè tinc 18 dioptries i m'estigmatisme més no tenir-ne cap. Què dius? Que és cap a la dreta? Cap aquí? No, aquí no hi som, Pepito. Ah, a l'esquerra, segons miri... Mal m'he fotut. No, a la dreta teva, segons... Pepito, això no són les ulleres. Que tiri recte. 3 passes rectes, segur, eh? 1, 2 i 3. Pepito!